Ei, estàs tot el dia amb el mòbil? Espera, és que estic a punt de fer un match. Ah, estàs a Tinder. No. Bumble? No. Grindr. No! I llavors... LinkedIn. LinkedIn? Però això no és per buscar feina. Relaxa't, que tu acabes de sortir d'una relació. I sóc a totes aquestes apps. Mira, això és el que has de fer. T'obres un perfil a LinkedIn, ¿vale? I si a algú li interessa el teu currículum i et vol fer una entrevista de feina, et poses un tanga, fas l'entrevista i apa. I si em truquen per una entrevista de veritat? Hi ha centenars de milers de persones a Catalunya sense feina. Et penses que te l'oferiran a tu? No. Volen sexe oral. I si et diuen alguna de dinàmiques grupals, és que volen una orgia. I si és per un treball de veritat? Tinder. Tinder, però això és per lligar. Totes les apps són per lligar. Cadascuna té una funció diferent, com Uber Eats. Uber Eats? No pot ser, això no m'ho crec. Sí. Uber Eats és el Tinder del menjar. I el Tinder és l'Uber Eats de les persones. I LinkedIn? LinkedIn era el Tinder dels treballadors i ara és el Tinder de les persones. Tu t'has actualitzat l'Instagram? No. Doncs t'has d'actualitzar l'Instagram. És com un super Tinder. El que passa que te l'has de currar més. No sé, has de tenir alguna causa social o, no sé, una causa més d'esquerres, la independència de Catalunya, el feminisme, el racisme, no sé, una motivació personal... Però no tenim Twitter per això? No, a Twitter només hi ha trolls i fotopolles. Mira. Ai, Déu meu. Però què és això? I porta un piercing o Sí, algo així. No sé, mai he contestat a aquest penjat. Ai, filla, vaig tan perduda amb aquestes coses. Saps quina és una molt bona app per lligar? Amazon. Amazon. No pot ser. Que sí? Tu segueixes la trajectòria del teu crush. És molt guai. És superintens. Estàs de broma, no? Que no? Si tu vols una parella platònica, mira, tens aquí un xat. Parles, parles i parles i mai et contesten. Però el dia que passa alguna cosa, aquests tios van a casa teva i... El que passa que els has explicat les coses molt bé perquè són una mica empanats. Uau, i què fem avui? Sortim o què? Sí, clar. Anem a prendre alguna cosa, no? M'han dit que les discoteques són el LinkedIn de la vida real. Doncs vaig a demanar un Uber. Un Uber? Que marranona, no? Ui, aquesta app ja té càsting. Hi ha un càsting de sketches. Es busca noies joves i maques per fer curs d'humor per un projecte personal. Per actuar amb el guionista, que és un home adult, lleig i deprimit, que se sent sol. Buah, em mola la idea, m'apunto.